Nosaltres som el Quintet Llibertat, som membres del Cor Incordis i ens hem constituït en Quintet Llibertat per estar presents i donar suport en aquest acte per tantes morts silenciades i tant dolor reprimit. Cantarem una cançó en basc que es diu Txori a Txori, potser la coneixeu, del Miquel Laboa, i us llegeixo la traducció al català perquè és un cant de la llibertat i entendreu per què. Si li hagués tallat les ales hauria estat meu, no hauria marxat, però així ja no seria un ocell. I jo estimava l'ocell. Txori a Txori. Pintada, no vacía. Pintada está mi casa del color de las grandes pasiones y desgracias. Regresará del llanto a donde fue llevada, con su desierta mesa, con su ruinosa cama. Florecerán los besos sobre las almohadas y en torno de los cuerpos elevará la sábana su intensa enredadera nocturna, perfumada. El odio se amortigua detrás de la ventana. Será la garra suave. Dejadme la esperanza.